Tío. Ya, puta. Joder. Sí. Des del principi fins al final. Veníem amb dinàmica de guanyar el partit anterior i això doncs ens ha motivat una mica, la veritat, i guanyar aquí la Sínia sempre doncs és un punt a favor, no? Molt bé, la veritat, molt bon partit a tot l'equip. Sí, sí. Jo crec que al llarg de la temporada ens hem anat donant compte dels errors que teníem, els hem anat corregint, alguns més ràpids, alguns més lents, i així reflexen els nostres resultats, però jo crec que estem fent ara passos de gegant i jo crec que seguirem cap a dalt corregint els nostres errors i doncs, intentant sumar les màximes victòries possibles. Jo crec que ara ja doncs, seguir amb aquesta dinàmica que tenim positiva de guanyar, tirar cap endavant, intentar aconseguir els màxims punts possibles i sigui aquí o sigui fora, lluitarem tots els partits fins al final, òbviament, com hem fet avui, i portem fent tota la temporada també. Una mica raro ara a veure el nou format, a veure com en què ens sorprèn, quins equips ens toquen, quins no, els desplaçaments nous que tenim, però bueno, nosaltres, com et dic, seguirem guanyant-ho tot, per molt que no hi hagi play-off, intentarem sumar els màxims punts i donar la millor imatge possible. Sí, sí.